Desenes de cicloturistes han vist avui el santuari de Lluc. Els fidels que han acudit a la missa de diumenge esperen que el bisbat trobi una solució perquè els blavets hi puguin quedar. Recordem que la confraria dels Sagrats Cors ha anunciat que deixarà el santuari a final de curs. Que Déu omnipotent s'apiadi de nosaltres. Han vengut perquè mos fa il·lusió el que diuen que han de tancar, i antes de tancar volien veure la coral i tot això. Per això és com si tenies un familiar que fa molt de temps que trates amb ell, es predia o se predina, i que te diuen, li queden dues setmanes de vida. Just els capellans ja els he trobat amb bastanta edat i veig que no hi ha vida, no veig que no té continuïtat aquest assumpte.